Do you understand the formula? Do you understand the formula? Do you understand the formula? Ei, bandarres! M'informen que avui l'equip de Green Puffit està molt ocupat a casa seva i que no podrà fer la sessió de Green Puffit que tenia preparada per avui. Es veu que tenen moltes coses a fer a casa i que no podrà ser possible. Però jo realment no m'ho crec, això no m'ho crec. Mira, fem una cosa, anem a veure què estan fent a casa seva. A veure si és veritat això que estan tan ocupades. Do you understand the formula? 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 The formula.